Hola, bon dia. Ens diem Raül i Ivan i avui us presentarem els Sandwich Bikini. Sí, i explicarem els ingredients. Primer, les llesques de pa Bimbo, la mantega, el pernil dolç, el pernil dolç i el formatge. I ara us explicarem com es fa. Sí. Agafem una llesca. Sí. Agafem un ganivet amb mantega i l'untem. I ara agafem una altra llesca i agafem una altra vegada mantega. I ara, que li toca al meu company Raül, posem formatge, pernil dolç. I ara el cafè. I ja està. I ara el podrem picar a la sandwichera. I la tenim. I tenim que esperar-nos a 2 minuts. I ara esperem 2 minuts. I ja estarà llest. I aquí tindrem els sandwich bikinis. Llest per menjar. Llest per menjar.